Un dels objectius de la ciutat de Figueres en l'any de la capital de la cultura catalana és portar tota mena d'activitats al carrer. Una de les primeres mostres és l'exposició fotogràfica Una finestra oberta a l'univers, de Joan Carles Casado. Es troba a la plaça de la Palmera. L'ha organitzada la Societat Astronòmica de Figueres i s'ha inaugurat sota la pluja el divendres 9 de gener. En aquesta mostra hi ha una sèrie de fotografies que tracten de la relació del cel amb la Terra, dels fenòmens que es poden veure sobretot a l'ull nu i es jugar una mica en el temps, en l'espai i en la llum. Penso que és bastant novedós i estan agafats des de diferents punts, des de diferents indrets, no només des de Catalunya o des d'Espanya, sinó també al llarg de viatges, expedicions que ha fet al llarg del món, per exemple, tenint imatges preses des de l'Àfrica, el delta del Cabango o des del desert del Namib. El 2009 és, a més, l'any internacional de l'astronomia. Penso que és una iniciativa molt, molt bona fer una exposició d'aquesta al carrer, en un lloc públic, i a més, la sort que aquest any coincideix la capital cultural de Figueres, la capital catalana de la cultura, i l'any internacional de l'astronomia, o sigui, és un doble motiu. L'exposició de Joan Carles Casado es pot visitar fins al 5 de febrer. D'altra banda, la capital de la cultura catalana 2009 té un dels seus eixos al voltant de la figura de Narcís Monturiol. El professor d'Història i biògraf de Monturiol, Santiago Riera, n'ha parlat a la seu provisional del Casino Menestral en un acte organitzat per Atenea. Però Monturiol, jo diria, ell no confessa mai ni ho diu mai. I moltes vegades parla de Jesucristo, etc, etc. Però quan parla de Jesucristo es refereix, a meu entendre sempre, a la societat cristiana primitiva.